Ahir vam fer la primera reunió de la Comissió del Covid-19, creada al passat ple, amb l'objectiu d'elaborar un pla de contingència per fer front a la crisi sanitària i econòmica. Aquesta primera reunió va consistir en una presa de contacte perquè d'aquí 15 dies els grups municipals puguem debatre les diferents propostes que aportarem adaptades a la realitat actual del poble. El que és important, però, abans de proposar idees i mesures, és saber amb certesa quines seran les despeses que l'Ajuntament haurà d'assumir i amb quins recursos comptarà, ja siguin propis, de la Diputació o de la Generalitat. Des de Junts per Catalunya Torelló estem compromesos amb el món local i ja hem començat a treballar amb tot l'equip amb diferents propostes de modificacions pressupostàries i d'ajudes per les famílies, comerç i indústria. Però, a més, hem de tenir en compte que no totes les ajudes han de ser econòmiques, sinó que es poden prestar a través de serveis, com podria ser un servei de mediació entre propietaris i llogaters. Amb tot això, seguim treballant i aprofiteu per dir-vos que per qualsevol cosa estem a la vostra disposició i que podeu contactar personalment amb mi a través del correu electrònic o telèfon que apareix aquí a sota.